El Pailabot Santa Eulàlia ha fet 100 anys, tot i que llueix com si s'acabés de construir. Amb aquesta embarcació s'explica una part del passat de la navegació, però el més destacat és que es tracta d'un vaixell encara operatiu. És un vaixell que només veure'l tu ja veus aquí un tros d'història. És una eina que et permet explicar moltes històries que d'altra manera les has d'explicar amb llibres. Aquí tens una peça, que és una màquina en realitat. El pots veure, el pots disfrutar, però a més el pots utilitzar. Es va construir el 1918 com a vale mercant. Va coincidir amb la Primera Guerra Mundial, fet que explica per què està fet de fusta, ja que el ferro es destinava al conflicte bèl·lic. L'Ajuntament el va adquirir el 1997 en una subhasta pública per 7 milions de pessetes i el 2001 es va acabar la restauració. Treure-li tot allò que no li corresponia i després vam haver d'investigar com era originalment i decidir exactament com el volíem restaurar, que això és molt important. L'hem restaurat tal com es va construir. A més, vam fer un esforç perquè tot el que està a la vista sigui allò que esperes d'un vaixell antic. El Pailabot Santa Eulàlia és el primer vaixell històric que el Museu Marítim va recuperar, restaurar i retornar a l'aigua. A més de ser conegut per la ciutadania de Barcelona, també ho és en altres ports, ja que continua navegant.